Bueno, doncs pensem que el pas més complicat, anem a donar-vos uns xicotets tips per a que vos isca millor i la meva companya Sara vos ho explicarà de meravella. A veure, Sara? Després de la volta, quan quedem esquena contra esquena, i aquest desplaçament que fem cap arrere per recuperar la nostra parella inicial és d'aquesta manera. Frontal seria d'aquesta manera. Obrim la cama dreta, canviem el pes i creuem per darrere per a deixar espai a la nostra parella. Esquerra per darrere, dreta per darrere i esquerra i adjuntem. Les dues últimes és el passet més curt. A la primera és a la que donem una mica més d'espai i ja quedem enfrontats en la parella. Seria aquest moment en el que quedem ja així i comencem el bàsic de peus amb els peinadors. Després de la volta i el desplaçament seria d'esta manera. 2, 3 i 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2 i ja creuem les mans per a fer i el creuem, 1, 2, 3, 1, 2, 3 i ja obrim el culet i la tornada. I Sara,